Nosaltres estem molt satisfets pel resultat que novament hem obtingut la confiança majoritària dels ciutadans i ciutadanes de Viladecans, el civisme que hem tingut en aquestes eleccions i sobretot que això ens permet ja tornar a posar en marxa els projectes que tenim per la ciutat. Esperem que també els altres partits ens recolzin amb aquells projectes que han de servir perquè guanyi Viladecans. Els resultats electorals d'ahir deixen una sensació agredolça. Des d'Esquerra Republicana estem contents i contentes perquè ens hem consolidat com a segona força, hem crescut en percentatge de vots i ens hem quedat a les portes de treure un sisè regidor que batallarem a la Junta Electoral. El PSC ha perdut la majoria absoluta. La ciutadania demana canvi. Nosaltres ja els vam dir que una majoria absoluta no és un xec en blanc i tenen ganes de que es governi d'una altra manera. La part negativa és que ha entrat amb molta força la dreta i l'extrema dreta i caldrà fer molta pedagogia i molta reflexió de per què un municipi com Viladecans, tendència progressista, ha entrat amb aquesta força aquesta tendència política. La valoració que fem des del Partit Popular de Viladecans de la jornada del 28 de maig en les eleccions municipals és positiva, ja que passem a ser la tercera força política. Tenemos el honor y el orgullo de representar a buena parte de la ciudadanía de Viladecans y vamos a trabajar por llevar a cabo todas esas propuestas que entre personas y entidades nos han hecho. Muchísimas gracias a todos los que han depositado nuestra confianza, la confianza en nosotros y esperamos serles útiles. No es un triunfo total para Vox, ya que nuestro objetivo es echar al gobierno socialista del Ayuntamiento de Viladecans. Nos vamos a oponer a cualquier ataque a la libertad, prosperidad y seguridad de nuestra ciudadanía. Agradecemos esos más de 2.500 ciudadanos que han depositado su confianza en nosotros. No solo vamos a estar a su servicio, sino al servicio de toda la ciudadanía de Viladecans durante los próximos 4 años. Volem agrair a les 2.135 persones de Viladecans que han donat suport a la candidatura de Viladecans en Comú Podem. Poden tenir molt clar que els dos regidors que hem sortit d'aquesta coalició, continuarem treballant per Viladecans, ja sigui des de l'oposició o ja sigui des del govern. Poden comptar veritablement amb el nostre esforç per treballar per Viladecans.